No, jo vinc doncs, en representació de la plataforma Manresa Mobilitza per la Marató, com a portaveu, perquè som uns quants i tampoc podríem venir tots. I bàsicament, doncs, bueno, com fa 11 anys que ens anem trobant aquí, més o menys per aquestes dates, el que fem el dia d'avui doncs, és presentar una mica les activitats de caire esportiu que hem preparat doncs, per la Marató. El dia de partit, poder invadir una mica més la pista, no? Amb canalla i que aquesta canalla doncs, venen números i es realitza un sorteig. Bueno, així és el que va començar una mica doncs, com una broma, doncs ja serà el 12è any. I fa 12 anys que venim aquí, que ens hi hem sentit molt ben acollits, que som conscients de que, i a més, que aquest any doncs, que es juga amb el Barça, no? Doncs, que la pista haurà d'estar al pavelló a tope, esperem, Esperem. i esperem que guanyem també. És una mica un entrebanc, portar la canalla, ja en som conscients, i per això doncs, l'agraïment és doble, si cal, al bàsquet, doncs, perquè ens ho ha deixat bé. Hem coincidit en partits amb el Real Madrid, hem coincidit en partits amb equips no tan rellevants, diríem, mediàtics, però en tot cas sempre hem tingut una molt bona acollida i una bona acollida del públic que aquell dia doncs, va al pavelló, no? Perquè abans ho comentàvem i solem recaptar entre 2 i 3.000 euros. Bé, dotzena edició de la plataforma Manresa Mobilitza't i dotzena edició de la Cursa per la Vida. La Cursa per la Vida que va començar amb aquest nom i que com que degut a diferents qüestions que es van tenir, de si era de 5 o de 10 quilòmetres, etc., vam optar perquè es quedés amb 5 i ara es diu 5 quilòmetres per la vida. Llavors, és absolutament just que sigui la gent que fa tants anys que es preocupa per participar i per aglutinar. Voldria agrair moltíssim, perquè sabeu que és el meu sector, a totes les empreses, centres, el Gimbe Meandre, Fisio Bages, a les piscines, que participin en això, perquè, a més, aquest any, el motiu de la marató sempre, els motius de la marató sempre estan associats a la salut, evidentment, però aquest any, a l'haver-hi la diabetis i l'obesitat, que és un tema que realment podem treballar, que es pot treballar molt des de la pràctica de l'activitat física, crec que el fet de col·laborar organitzant actes en els quals l'objectiu és que la gent faci activitat física i salut està més justificat que mai. M'agradaria demanar al soci del bàsquet Manresa, de l'ICE la Manresa, que vingui, com molt bé heu dit, predisposats a col·laborar i també que miressin la manera que tenen de participar amb els altres actes que s'organitzen, ja sigui la cursa com siguin les activitats que... No volem crear despeses addicionals que no les podíem assumir, perquè llavors seria treure diners de la recaptació i crear un compte al gat i tornes cap aquí, no? Llavors Manel, en el meu sector diem que no mata la bala, mata la velocitat. és... Exacte. No té cap problema. Clar, què passa? Que sempre ens venen dos o tres xavals d'aquests que corren i...